Un minut per l'última, Quim. Tarragona presenta el cens ADN de gossos i l'Ajuntament podrà saber de qui són els excrements, entre altres coses, per si es perden i aquestes coses, durant els pròxims 6 mesos tindràs temps de portar el gos allà i li faran la prova. He estat xatgepatejant preus d'extracció de perfils d'ADN, sense descomptes municipals que desconec, els preus en gossos ronden entre 30 i 45 euros. Però això vol dir que tu portes el teu gos allà, que li treguin l'ADN? Sí, per la saliva, que no li fa mal. En humans és més car, això, perquè es veu que deuen tenir els gens més atapeïts, no ho sé, ni entenc, Vale, llavors, jo proposo campanya paral·lela en aquesta, que està molt bé, editar uns díptics amb consignes de suport a la causa, perquè saps que una de les coses que més ràbia em fan en aquest món és la mala educació, no? Sí. Doncs, per exemple, si veus que m'engresco molt, para'm, perquè igual insulto, Sí, vale, primera consigna, un cagarro del teu gos a la vorera, 100 tifes a casa teva. Mira, no m'agrada. Vale, aquesta estaria bé, amb un díptic, No em desagrada. I per acabar, una altra seria, si el teu quisso regar al meu portal pare, em pixaré la cara de ta puta... Vale. Escolta, una abraçada als amics de Gasoils Rovira i que esmorzis bé. Vinga, en vida teva, adiós. Au, Dios. El Quim Vila, com sempre...